Les verrugues plantars o papilomes plantars són lesions benignes de la pell que acostumen a ser motiu de consulta a les clíniques de podologia i que són produïdes pel virus del papiloma humà. Són lesions queratòsiques que normalment afecten a les capes superficials de la pell, tot provocant gruixos de pell morta amb puntets negres. Aquests puntets són els capil·lars sanguinis coagulats. Si es troben en punts de pressió, poden ser doloroses. Acostumen a ser molt contagioses i poden disseminar-se molt fàcil, si no tenim cura a l'hora de manipular-les. Per aquest motiu, és important no manipular-les i anar a la consulta d'un podòleg o d'un dermatòleg pel seu diagnòstic i tractament. Una verruga plantar es pot confondre fàcilment amb altres patologies dèrmiques, com ara els celomes plantars, coneguts com ulls de poll, o lesions produïdes per alguna cosa que se'ns hagi clavat a la planta del peu. Poden donar-se de forma aïllada o en petits grups, anomenats verrugues en mosaic. Un cop hem entrat en contacte amb el virus, pot ser que es quedi en estat de latència a la pell o bé que es manifesti en forma de verruga. És per això que els principals aspectes a tenir en compte per prevenir la infecció són utilitzar xancles en dutxes i piscines públiques, no compartir mitjons ni sandàlies, desinfectar correctament el calçat utilitzat a les dutxes i piscines compartides. En cas d'estar contagiat, augmentar la prevenció amb els de casa, evitant caminar descalços, desinfectar les superfícies per on anem descalços amb lleixiu, desinfectant els mitjons o tapar-se la lesió amb un esparadrap. Existeixen diferents tractaments per tal de combatre-les. Algunes es poden realitzar al domicili, però sempre sota la prescripció del podòleg o dermatòleg. D'altres han de ser realitzades a la consulta, com ara tractaments que congelen la verruga, com la crioteràpia, cremar-les amb làser, aplicació de càustics, tractaments farmacèutics o extirpació quirúrgica. Alguns d'aquests tractaments, tant els que es poden fer a casa com els que s'han de fer pel podòleg a la seva consulta, poden ser complementaris. És important insistir que les verrugues plantars són molt contagioses i és important que mai entallem ni rasquem les capes superiors. En cas de dubte, consulteu sempre un podòleg o un dermatòleg.